Si el conte de Blancaneu has vingut a buscar, el que va passar abans t'apassionarà. Mirall, mirall, gran meravella, qui és de totes la més bella? Sou vos, majestat, però per poc temps. La vostra germana porta una filla que serà més bella fins i tot que vos. Però compte, perquè si l'infant patís algun mal, el poder que la vostra germana desfermaria no seria comparable amb res que el món hagi vist fins ara. Per fugir del dolor d'aquesta pèrdua, la bona reina edifica una fortalesa de gel al voltant del seu cor. Si no podia criar una filla, criaria un exèrcit. Us entrenareu i us convertireu en els meus caçadors. Bon tret. Em pensava que havia aconseguit enfortir-te, però fas tanta llàstima com sempre, germaneta. Aquest és el meu regne! No t'he sentit bé. Amb la màgia del mirall, dominaré el món. El mirall és malvat i perillós. L'hem de destruir. Tots dos junts. I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. Què penses fer? Ser l'heroi que venç el mirall i salva tot el regne? Sí, més o menys. Castle, castle, castle. Estàs preparat, caçador? Sí. Sóc més forta que tots vosaltres. Ho comprovem? I'm headed straight for the castle. El conte abans del de Blancaneu.